Bon dia i bon any, si és el primer vídeo meu del 2024 que estàs mirant. Avui volia parlar-vos de com el pensament rígid i dicotòmic es relaciona amb la rigidesa i el perfeccionisme. Som-hi? A què em refereixo quan parlo de pensament rígid o dicotòmic? Doncs bé, em refereixo a pensar que el món és blanc o negre. Pot semblar algo molt senzill i que en absolut ens representa o considerem que no és la manera amb la qual funcionem amb el món, però la veritat és que el nostre cervell, la gran majoria de vegades, analitza la informació d'aquesta manera. I ho fa per un tema simplement d'economia, perquè si hem d'estar constantment processant la quantitat infinita de grisos, de colors, de matisos que hi ha sempre en totes les opcions, en totes les circumstàncies, no nos daria la cabeza pa tanto. De manera que una de les maneres en la que el nostre cervell simplifica la informació que nosaltres rebem és fer categories dicotòmiques on les coses són o A o B, i a partir d'aquí, si necessitem posar-hi matisos, si necessitem precisa alguna informació, doncs ja ho farem. Però de base anem per la vida categoritzant les coses en dos grups. Un exemple molt clar on això es veu de com de normalitzat està aquest tipus de pensament és si considerem, per exemple, les pel·lícules dedicades a un públic infantil, llibres, històries, còmics, versus les que estan orientades a un públic més adult, que se pressuposa que a priori doncs, tindran més capacitat de raonament i de donar-li voltes al coco. A les pel·lis, als contes, a les històries narrades per nanos, en general els malos són malos i els bons són bons. Són figures molt polaritzades, els villanos tenen sempre una sèrie d'intencions de fer mal, de causar dolor, de sortir-se amb la seva, des de l'egoisme, i en canvi els herois són supervalents i són super persones amables, desinteressades, que no pensen en ningú, que mai tenen por i que s'enfronten sense dubtar-ho als mostres. Conforme anem fent-nos grans i anem consumint un altre tipus de llibres, de contes, de còmics, de sèries, veiem que les persones són bastant més profundes, que els hi passen més coses per dins, i ni els dolents són tan dolents ni els bons són tan bons. Tant de sobte, els villanos, els dolents de la peli, ja no són aquells monstres sense cap mena de sentit superegoistes, sinó que són persones que també tenen les seves motivacions, que fins i tot poden tenir relacions positives i amables amb els seus sequaces o amb els seus aliats o amb les seves persones properes, encara que cap a la resta del món siguin totalment destructius i tòxics. A vegades no, són tiranes i dèspotes, però tenim una miqueta de tot. D'igual manera, també tenim heroïnes molt valentes, però altres heroïnes que passen per moments de dubte, de por, de por què a mi, que es senten insegures sobre la seva missió, les seves coses, que tenen tota aquesta complexitat, tots aquests matisos, tots aquests grisos que sabem que el món real té. Tanmateix, les històries s'expliquen molt més fàcilment en concepte de blanc o negre. I moltes vegades, quan no ens ve de gust pensar, quan simplement volem tenir una pel·li de fons per el soroll blanc i aquestes coses, no anem a buscar la trama supercomplexa, no anem a veure el cas supercomplicat on hi ha 50.000 pistes i tothom té un motiu per ser l'assassina i tothom podria haver-ho fet i la coartada i el no sé què, sinó que busquem coses molt més reduïdes, molt més mastegades, perquè ens és més fàcil digerir-ho així. I us preguntareu, i tot això, què té a veure amb l'autoexigència, amb el perfeccionisme, amb el fet de que jo em demani sempre estar a sobre de tot, arribant a totes les coses i a sobre fer-ho superbé, aspirant a l'excel·lència? Doncs bé, igual que jo puc dividir el món entre villanes i heroïnes, persones bones i persones dolentes, també puc dividir el món, per exemple, entre aliments saludables i aliments no saludables, entre els d'aquí i els d'allà, entre llibres que m'agraden, llibres que no m'agraden, i infinitat de categories més i de divisions que al final són molt arbitràries, perquè ja em diràs a mi com classifiquem exactament coses en una categoria o una altra, molt sovint no és possible perquè hi ha masses variables, però una de les altres divisions que podem fer, com us dic, una miqueta absurdes, una miqueta bastant rígides, és persones intel·ligents, persones tontes,
persones treballadores que s'esforcen, que ho fan tot superbé, a persones vagues, inútils, que no aconsegueixen mai res i que probablement no aconseguiran res a la seva vida, perquè és o tot o res, o blanc o negre. D'aquesta manera jo puc anar per la meva vida creient realment, fins que no em paro a qüestionar, igual que fins que els infants no se paren a qüestionar-se que ni los malos són tan malos ni los buenos són tan buenos, jo puc anar per la vida pensant que o bé formo part d'aquest grup de persones superintel·ligents, superaplicades, que s'ho curren tot moltíssim, que dediquen un munt d'hores, o bé formo part d'aquestes persones ineptes, vagues, que no podran aconseguir mai res. I no hi ha un entremig, almenys no fins que jo no paro i hi poso consciència. És o un o l'altre. I per tant, com que no vull ser d'aquest altre, com que no vull ser d'aquestes persones que no arriben a res, que no aconseguiran mai res, que són unes nini, unes vagues, unes tontes, unes inútils, unes inserti aquí, tota una sèrie d'insults acolorits que una pot tenir a dins. En aquest cas també influeixen molt, per exemple, si hem estat en una família on es valorava molt el rendiment acadèmic, per exemple, on se li donava molt de pes i molta importància a les notes, i hi havia tot aquest discurs d'estudia, que si no faràs res a la teva vida, que et moriràs sota un pont, o si, per exemple, anàvem a una escola on el professorat era super exigent amb el tema també de les notes en concret, o amb el tema de l'esforç, no? Que es castigava molt a tothom que no portava els deures i les redaccions és igual les notes, perquè l'important és que esforcis i que pateixis i que estiguis aquí al pupitre durant 4 hores fent exercicis, encara que ho hagis entès a la primera o encara que t'estigui costant molt, i t'aniria probablement millor una pausa, parar, desconnectar i tornar a posar-t'hi. Si jo he estat en aquests tipus d'entorns, és molt fàcil que aquesta categoria de persones que no arriben, per així dir-ho, tingui tota una sèrie de característiques eternes supernegatives associades. I com que no vull formar part d'aquest grup, necessito, m'exigeixo, em pressiono per formar part de l'altre, és a dir, d'aquest grup de persones que són superintel·ligents, arriben a tot, són supercapaces, ho tenen sempre tot superllès, tot quadriculat, mai es senten desbordades, mai tenen un error, perquè són l'oposat a l'altre, és el blanc, el nostre negre. Per tant, han de ser sí o sí perfectes. I des d'aquí, des d'aquesta necessitat de no ser part d'aquest grup, jo me'n vaig constantment a l'altre, m'exigeixo ser aquest perfil impossible de persona que aspira i que viu l'excel·lència, perquè òbviament hi arribarem, òbviament podrem sempre treure matrícula d'honor a totes i cadascuna de les coses de la vida, no només a l'àmbit acadèmic, sinó a tot, a cuinar, a posar rentadores, a fer embolicar el regal de Nadal, a esquiar, a cantar el karaoke amb els nostres amics. Sempre hem de ser absolutament brillants en tot el que ens proposem. El qual no és viable i no és raonable. I encara que ho poguéssim fer, és tremendament esgotador. Val la pena dedicar-li, encara que poguessis tot aquest esforç, a aquest tipus de coses? La pena realment matar-se per intentar arribar a aquest ideal? Racionalment, la gran majoria de nosaltres estem d'acord en que no, però ens fa tanta por pertànyer a aquesta altra categoria de persones que, de nou, si les hem sentit criticades durant tota la nostra vida, encara tenen més pes i encara ens genera més angoixa i més estrès i més tristesa i més vergonya i més culpa i un munt d'emocions desagradables, poder arribar tan sols pertànyer o que algú es pensi que puguem pertànyer a aquest grup, que ens anem al pol oposat. I en aquest pol oposat també hi ha patiment i també hi ha angoixa, perquè, com dèiem, no és viable, no és realista. T'estàs exigint unes coses que no són aconseguibles. T'estàs demanant unes coses que sigui perquè necessiten molt de temps, perquè cadascú té les seves fortaleses i les seves debilitats, i potser a tu no se't dona bé esquiar, potser tu no ets la persona que traurà les millors notes a mates, potser tu no és la persona que té una mà especial per la cuina, i això està bé, no passa res. Però si t'exigeixes fer això, com que no arribaràs, perquè no és viable arribar a l'excel·lència en tots i cadascuna dels camps, i potser ni tan sols en un, et frustraràs. I et sentiràs culpable, i et sentiràs malament, i et sentiràs amb angoixa, amb vergonya, amb incapacitat de poder-te mirar tu mateixa, amb la sensació de que tothom se'n riu de tu, o que tothom et critica, o que tothom està decepcionat, i tot el pes extra que això implica.
I com que no he arribat a l'excel·lència, me'n vaig a l'altre grup. I segueixo patint. I com trenquem aquest bucle? Doncs de la mateixa manera que hem après que ni hi ha persones 100% bones ni hi ha persones 100% dolentes, hem d'entendre que ni hi ha persones 100% excel·lents ni hi ha persones 100% inútils. Hem de poder fer un esforç actiu i conscient per veure els grisos, per entendre que no hi ha una posició d'excel·lència, un primer lloc, i la resta de gent és superperdedora, superinútil, superincapaç de fer això, sinó que hi ha una graduació de coses. Hi ha tot un ventall en el qual a tu se't pot donar millor o pitjor alguna cosa, tot un grau en el qual, una sèrie de graus en el qual tu pots estar més o menys organitzada en general a la vida, que tu pots tenir més o menys talent per fer certes activitats, que tu pots agafar i arribar a donar més o menys de tu, també en funció no només de que siguis millor o més apte o menys, sinó de si tens o no tens el dia, de si tens més temps o menys temps, de si estàs intentant fer 40 coses o 20 o 2 o 80.000 alhora. Totes aquestes coses influeixen. Que tu aconsegueixis alguna cosa no depèn únicament de que tu vulguis fer-ho. La vida no funciona així. I en el moment en què entenc que hi ha moltes altres coses en joc en el moment i que no necessito ser sí o sí d'aquest grup de persones superheroïnes, clarament inhumanes, que somehow són perfectes, com si foren aquí l'encarnació d'algun tipus de divinitat caminant per la Terra, no vol dir que si jo no aconsegueixo ser això sigui automàticament una basura de persona, sigui algú inútil, sigui algú supertonto, sinó que em puc permetre ser mediocre en el millor sentit de la paraula, em puc permetre ser humana, cometre errors, tenir dies més brillants, altres menys, tenir dies on realment arribi a fer tota la to-do list que m'havia proposat i ho tingui tot organitzat i em sobri temps, i hi ha dies on agafaré, m'atascaré en una tasca i d'aquí no me van a sacar. O directament no tindré energies i necessitaré descansar i necessitaré dedicar temps a l'oci, a altres coses. M'estic centrant molt en els exemples en l'àmbit acadèmic, laboral, perquè és on normalment l'autoexigència és més potent, però també podem aplicar l'autoexigència al perfeccionisme, a aficions, a les relacions amb les nostres persones, gent que sent que hem de ser la millor amiga, la que millor escolta, la que dona consells més adequats, la que fa els regals més espectaculars i adequats, la que proposa els plans més guais, ser la millor mare, la que educa millor, la millor germana, la millor parella, la que millor se li dona al llit, la que millor canta, la que marca més gols al partit. Podem tenir autoexigència en molt dels àmbits, però al final el transfons és el mateix. És considerar que hi ha persones que se'ls dona superbé i persones que són lo terrible, lo peor de todo. I que si jo no formo part d'aquest grup de persones que se'ls dona superbé, doncs no, hi ha grisos. I quan jo aprenc a veure els grisos, a sentir-los de veritat, a creure'm que existeixen, no només en un pla raonal, teòric, abstracte, sinó realment sento que hi ha grisos i que jo em puc permetre existir i gaudir de l'existència i de la vida en aquests grisos, és quan sóc lliure. En el moment en què jo puc flexibilitzar aquest pensament rígid de A o B i viure en l'entremig, és quan puc realment gaudir de les coses. I puc tenir errors, i puc tenir èxits, i puc tenir fracassos, i puc tenir moments brillants. I després tindré un munt de moments neutres on les coses se'm donaran relativament normal i aniré tirant i aniré sobrevivint, perquè al final la vida no és la nota que tens al final del trimestre, o com de bé o malament fas un treball, o com de bé o malament et surt un pastís. La vida és gaudir del camí en el qual estàs fent totes aquestes coses. Espero que us hagin servit aquestes reflexions. Si teniu dubtes, si hi ha alguna cosa que no ha quedat clara o si hi ha alguna cosa en la que us agradaria que entrés una mica més en profunditat, m'expandís, voleu compartir experiències, reflexions que us ha suscitat aquest vídeo, doncs deixeu-ho als comentaris, aquí baix o aquí, en funció de la xarxa social en la que esteu veient aquest vídeo. I ens veiem pròximament en altres vídeos de psicoeducació. Una abraçada.